Comencem la segona part d'aquest Mataró al dia. És dijous, toca parlar de cultura i en tenim, com sempre, molta. Comencem parlant dels capgrossos de Mataró amb el president Quim Alfonso. Ben tornat al Mataró al dia. Moltes gràcies per convidar-nos un cop més. Avui venim a parlar d'una cosa important que teniu entre mans, que és una col·laboració amb l'Hospital de Mataró. Sí, dins de la idea que hem tingut aquest any de promoure tot el que és la salut i el benestar, ens va semblar que una col·laboració, un conveni de col·laboració amb el Consorci Sanitari del Maresme ens donaria molta visibilitat i a més ens ajudaria en aquest tema. D'aquesta manera vam signar aquest conveni marc de col·laboració que farà que nosaltres puguem disposar dels professionals del Consorci perquè ens vinguin a fer xerrades sobre temes de trastorns alimentaris de canalla, etc., o fins i tot temes més potser propis del que és el físic. I nosaltres, en contrapartida, el que farem és oferir-los aquestes xerrades que fem de team building, que és l'aplicació dels valors dels castells a la gestió de col·lectius. També us avanço que, en principi, l'Hospital de Mataró serà la seu de les jornades mèdiques de la coordinadora de colles castelleres, si Déu vol, l'any 25, entre altres coses que farem. Una bona notícia, aquesta. Jo penso que fa gran la colla. Jo sempre dic que una colla gran és aquella que es mesura pels castells que fas, però una gran colla es mesura per aquelles altres coses que fas i ens sembla que tot el que sigui potenciar l'àrea aquesta de salut i benestar està molt bé. I en particular aquest conveni marc amb l'Hospital de Mataró, ens satisfà molt. Sí. Just la setmana passada en parlàvem d'aquesta àrea que heu creat aquest any. Aquí el teníem, de fet estàvem al revés, el teníem just aquí, i ens comentava la importància de tota aquesta àrea. De fet, ha de tenir una xerrada també sobre aquest àmbit. És tot molt important, al final, saber caure i saber encaixar caure. Sí, però no només és el tema de caure, que també, sinó sovint les colles ens hem preocupat molt per el que són els aspectes físics. Jo crec que la majoria de colles tenen gent que prepara físicament, sobretot els que pugen a tronc, també les recomanacions de la gent que anem a pinya, però l'àrea que vam crear aquest any de salut i benestar, el que volem és anar un pas més enllà, que és no només els temes físics, sinó els psicològics. En aquest sentit, demà tenim la primera xerrada, que ens la farà el company casteller de Minyons de Terrassa, en Jordi Joanico, que és una persona molt entesa en la matèria, i ens parlarà sobre trastorns de la conducta alimentària i benestar emocional, demà a les 7 al local. Jo crec que és una primera xerrada, però que ens anirà molt bé perquè la colla també vegi que, a part de fer castells, fem moltes altres coses. És que quan un grup de persones s'uneix per fer alguna cosa, sigui el que sigui, doncs al final hi ha unes conductes, hi ha unes maneres de fer, hi ha unes relacions, hi pot haver unes pors davant de qualsevol acció, i això, ara ho esteu treballant molt justament per això, perquè no només és el fet que tothom veu que és el castell que es construeix i cau, sinó que poden passar moltes altres coses. Segur que hi ha qüestions que segurament són invisibles a la majoria de persones, però que professionals del tema dirien aquí hi ha una qüestió. Sobretot penso jo amb la canalla, que els més petits comencen d'enxanetes o de cotxadors i van baixant, però a partir d'un cert moment aquest focus d'atenció amb aquestes criatures un les deixa de sentir, perquè ja hi ha una altra criatura que va a puesto teu. Llavors això també és un exemple de com hem de gestionar que la canalla es faci gran i etc. I també el tema dels trastorns alimentaris està molt bé, sobretot amb gent jove, perquè per pujar a determinades posicions has de tenir un pes. I llavors aquesta és la discussió si t'has de controlar el pes per fer castells o va per davant la salut. És aquest temes. I a més esteu oberts a altres col·laboracions, no només aquesta. Sí, la nostra voluntat és intentar establir col·laboracions amb totes aquelles entitats que, com el cas del Consorci Sanitari del Maresme, que és una entitat completament diferent a la nostra, però que en canvi compartim una sèrie de valors, com per exemple el treball en equip, el lideratge, la integració de persones vingudes de fora, etc. Això és una mica la voluntat que tenim amb la idea aquesta que dèiem de fer el cim, que volem anar lluny, doncs volem ser acompanyats per altres entitats amb les quals compartim aquest tipus de valors. I si ens acompanyem de valors d'entitats i d'altres col·lectius, demà passat aneu a celebrar un aniversari. Demà passat nosaltres hauríem volgut ser a Copenhague, Xiquets de Copenhague, que és una de les colles fioles nostres,
a la qual ens estimem moltíssim, i jo crec que ells també. I recordem que la vam tenir aquí per Sant Simó. Per Sant Simó, però a més ens van acompanyar a la Diada de Sant Narcís a Girona, Torre de Nou descarregada, i a la Diada de Tots Sants a Vilafranca, Torre de Nou descarregada i Pilar de 6. Vull dir que aquesta gent, en 3 dies van descarregar 2 torres, ens van ajudar. Deia que Xiquets de Copenhague aquest cap de setmana celebren el 10è aniversari i fan una diada internacional que estan acompanyats per Castellers de Berlín. Llavors nosaltres hauríem volgut ser-hi com a colla, però no ha sigut possible per qüestions de que econòmicament encara no ens ho podem permetre, i enviem un representant de la colla, que és l'Oriol García, en Ferro, que és una persona que ens farà quedar molt bé i que, a més és la persona que des del començament ha sigut el nexe d'unió entre Xiquets de Copenhague i Capgrossos. Per tant, la representació dels Capgrossos a Copenhague no hi faltarà. Immillorable, immillorable. I ara, si posem-nos ja amb el que ens espera aquest mes de juny, esportivament parlant, anem a parlar de castells, perquè Déu-n'hi-do la traca de Sant Joan que ens espera, que això, no sé tu, a mi em sembla que queda molt lluny i és la setmana vinent. Sí, però no queda massa. Però abans de Sant Joan, aquest diumenge tenim Sarrià. La setmana que ve, dissabte, tenim Reus. Festa Major. Queden 2 encara. Festa Major. Dilluns, Vilassar de Mar. Festa Major. Diumenge, Terrassa. Déu-n'hi-do. Festa Major. Diumenge, Vic. Festa Major, i etc. fins a arribar a Santes. Ens queden 7 actuacions i la 8a és Santa, si no vaig equivocat. I poca broma amb les actuacions que hi ha per davant, poca cosa. No, ni poca broma, no? Anem-hi de cara i farem allò que està a les nostres mans de fer, que és allò que hem assajat i que considerem, la tècnica sobretot, que considerem que podem descarregar. Com està la colla ara mateix? A quin punt la trobem? Jo trobo que després de l'aniversari, que vam tenir aquell entrebanc amb el 5 de 8, va semblar que... cert dubte, però jo crec que la colla no falla mai. Mai. La colla no falla mai. Quan hi ha de ser, hi és. I per tant no fallarà. Marquem-nos ja només per Sarrià, aquesta primera cita que teniu. Quin és l'objectiu? Què és el que voleu anar a fer a plaça? Hauries d'entrevistar el cap de colla, això és una resposta de manual. Jo crec que intentarem fer aquells castells que ens permetin encarar el que és la resta d'aquesta traca, bàsicament Reus, que és una diada que ens fa molta il·lusió, perquè és la diada de Festa Major de Reus. Nosaltres a Reus hi anem pel Mercadal, que és a l'octubre, els anys que no hi ha concurs, i aquest any Xiquets de Reus ens han convidat a Festa Major, per tant, hi hem d'anar-hi amb les millors gales. I per això queda molt poc per Santa, realment, a la que t'hi poses i amb tots aquests plans que teniu, a la que et despistis ja estem a Festa Major. Però la d'aquí? Sí, el dia 20 de juliol, 6 de la tarda, plaça Santana, tothom convocat allà. Tothom convocat allà, passo llista. Doncs escolta, Quim, anirem analitzant ja la setmana vinent aquestes primeres cites que teniu, perquè ara ho dèiem ràpid, però això aquí hi ha molta teca a explicar i analitzar, a veure com va. Per tant, gràcies per tornar a ser amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos un cop més. I ànims pel que ve, que ara ve la part bona. Molt bé, gràcies. I nosaltres, de part bona, en aquest Mataró al dia també en tenim, perquè a partir d'ara també comença un reguitzell d'actuacions en directe, d'entrevistes. No s'ho perdin, no dic res més, no s'ho perdin. Sweet my honey. I avancem en aquest Mataró al dia perquè la primera de les entrevistes que tenim és amb la Marta Pera, que és traductora i poetessa. Ja la tenim aquí, benvinguda. Hola. Parlem primer d'una cosa, després d'una altra, que hi ha també diferents coses a explicar. I primer, això comença doncs, amb una enhorabona, veiem ara darrere aquesta condecoració, guardonada aquest mes de febrer amb la primera ciutat de Barcelona de traducció i llengua catalana. Per tant, felicitats. Gràcies. Representativitat, per tant, de Mataró en aquest guardó, suposo que molt contenta. Molt contenta, sí. Home, són molts anys de treballar i bé, la feina de traductora és de formigueta, no? Lletra a lletra.
i s'agraeixen els reconeixements, sí, sí. Una feina de traductora que sí que hi posa el nom, però clar, hi ha un autor que és el que copa la portada, però la feina i la importància que té el traductor potser no es valora tant a vegades com hauria de ser. Sí, últimament es dona més importància a la feina de traducció. Hi ha hagut molt de temps que no s'hi donava gaire importància. Ara sí, i tenim en general bons traductors en català, el nivell de qualitat de les traduccions és bo, però és una feina bastant a l'ombra, perquè en teoria el traductor ha de ser invisible o tan invisible com pugui. És inevitable que cada autor té les seves manies, els seus gustos, les seves maneres, el seu entorn lingüístic, que tot això es veu en una traducció. Però has de fer brillar l'autor, no ha de brillar el traductor. És tota una responsabilitat, realment. Sí, però és això, es tracta d'això i és el que volem fer. Normalment si traduïm és que ens agrada molt la literatura i jo quan, per exemple, el Premi Ciutat de Barcelona ha sigut amb una traducció de Virginia Woolf, que és una autora que m'agrada moltíssim. Llavors aquesta feina de posar-te en la seva manera d'escriure, en el seu estil, en el seu context literari, històric, social, tot això que hi és en una traducció encara que no es vegi, és la gràcia també. No es tracta d'agafar el text, agafar les paraules, transcriure-les no vol dir el que feu vosaltres, hi ha molta més feina. Això ho podria fer una màquina. La traducció literària no és només traduir paraules i frases, traduïm un autor amb un estil, un entorn seu, lingüístic, històric, social, unes emocions, sentiments, idees. De vegades hi ha jocs de paraules, ironies, mil coses que si només tradueixes la frase es perdrien, no? Llavors diem que traduïm, més que traduïm paraules i frases, traduïm cultura, no? Traduïm cultures. Aquest és el secret d'una bona traducció, que arribi tot aquell sentiment que té un llibre, que en té molt, a la persona que ho està llegint i que sembli que aquell idioma amb el qual ho està llegint és l'original. Evidentment, el lector d'una traducció ha de tenir, idealment, ha de tenir les mateixes sensacions que té un lector en llengua original. Tot i que les llengües són completament diferents, l'anglès i el català són diferents, però el japonès i el català molt més, no? Però el traductor ha d'aconseguir que el lector tingui les mateixes sensacions estètiques, intel·lectuals, emotives, si l'ha de commoure, si ha de riure, o els matisos, les paraules depèn del context, volen dir una cosa o en volen dir una altra, tot això ho ha d'aconseguir. I és el mateix traduir un llibre d'un idioma a un altre? Al final la tècnica és la mateixa o en funció de l'idioma també canvien conceptes? Clar, depèn de l'idioma canvien conceptes. Jo tradueixo de l'anglès i de l'alemany, llavors ja només amb aquests dos, que són dues llengües amb l'alfabet llatí i això, ja és molt diferent perquè l'estructura de l'alemany, per exemple, és molt diferent de la catalana, posa el verb al darrere, hi ha declinacions... No que diuen fins al verb al final. Exacte, sí, sí. I l'anglès també és diferent. Cada llengua té el seu geni, la seva manera de ser, i llavors la gràcia és portar-ho al català i que el català sigui català, bon català, però, i depèn dels registres, doncs tirarem més cap a un costat o cap a l'altre, no? Però que no sigui una obra allò molt nostrada, que sembli escrita per un escriptor català, sinó que hi hagi aquest misteri de lo estranger, de lo forà, no? I que això hi sigui també. Més d'un centenar de traduccions, ara dic de memòria, crec que hi havia Kafka, Henry James, Virginia Woolf, són noms majúsculs. Sí, sí. Quins llibres ens portes que tenim aquí? Portava aquest, l'Orlando, que ha sigut el Premi Ciutat de Barcelona, de Virginia Woolf, que és una autora que m'agrada moltíssim i que m'hi sento molt bé traduint-la. No és fàcil, de llegir tampoc és fàcil, però és entrar-hi, és una mica com la poesia. De vegades no cal entendre-ho tot d'entrada, perquè és molt experimental, juga molt amb la llengua, amb la manera d'explicar una història, es fica dins el personatge, que en diem el corrent de consciència, no segueix un ordre cronològic, però bé, en aquest llibre fa una biografia d'Orlando, que és un personatge molt especial que viu durant
durant més de 400 anys, canvia de sexe durant la vida, vull dir, és un llibre que està escrit l'any 27 però que és de tema molt actual, no? Aquest també que acaba de rebre un premi, també, no sé si es veu o no. A veure, una mica més amunt, ara sí que la veiem. Mira, perfecte, ara sí. Cartes a la meva mare, de Sílvia Plath, també és una autora que m'hi sento molt bé traduint-la, ja vaig traduir d'ella La campana de vidre, una novel·la autobiogràfica, i són unes cartes d'una filla a una mare, una filla molt especial, és real, són les cartes reals que li escrivia, perquè ja d'adolescent tenia un talent extraordinari per l'escriptura i la literatura. Alhora, això ho veiem a la novel·la La campana de vidre, ella té problemes mentals, depressió, hi ha un intent de suïcidi i ella es va suïcidar als 30 anys, vull dir que la seva obra es va acabar als 30 anys, no sabem què hauria fet, segurament molt, no?, si hagués continuat. Però també la gràcia és que la mare i la filla són completament diferents, en realitat no s'entenen gens, però el llibre l'ha publicat la mare i vol fer veure que la relació és molt bona, i ha triat les cartes, però si coneixem més coses de Sílvia Plath, fem la lectura i una altra lectura per sota, i és molt interessant. I a més és que és un personatge molt interessant, és poeta, també hi ha poesies en el llibre. I l'altre que he portat és aquest, A Peirogon, de Colum McCann, que ens parla del conflicte israeliano-palestí, però clar, explica una realitat molt dura. Quan va escriure el llibre encara no hi havia aquesta guerra. Els personatges són reals, o sigui, són personatges, o sigui, està ficcionat, però són persones reals, tant el del bàndol israelià com el del bàndol palestí, van perdre una filla en mans del bàndol contrari. Llavors l'autor, que és irlandès, els va conèixer i els hi preguntava tot el que escrivia, si els hi semblava bé. A partir del que ells li explicaven, ell va fer aquest llibre. I clar, ara pobres deuen estar, no sé, vull dir, amb el que està passant. Entenc que aquests llibres que vas traduint te'ls acabes sentint una mica teus, també. Sí, me'ls sento molt meus, la veritat és que, home, són moltes, mira, aquest són més de 600 pàgines, són mesos, no?, de cada dia, moltes hores, i sí, me'ls sento meus. I ara, polemitzo una mica, Sí. Tots els llibres mereixen ser traduïts o n'hi ha que dius, mira, millor que escriguin en l'idioma original per una raó o altra? Sí. No, n'hi ha que no mereixen ser traduïts, que no cal, diguem, jo crec que tenim masses traduccions al català i al castellà també, però bé, és aquest sistema de consum, que es tracta de produir molt, consumir tant com es pugui, però de vegades hi ha llibres que no calen. Jo, personalment, si veig que un llibre no cal, dic que no, perquè jo vull traduir coses que m'agradin, que em satisfacin, que m'hi senti bé. A mi m'agrada traduir perquè m'agrada la literatura, llavors quan tradueixo, ja que és una feina ingrata, solitària, a l'ombra, mal pagada, tot s'ha de dir, com a mínim que tingui la gratificació d'estar escrivint, perquè escolta, tu estàs escrivint una cosa que ja està escrita en una altra llengua, però quan ho veus dius, ostres, que bo, no? No sóc jo la bona, és l'autora, però jo ho he posat en català, i això és molt gratificant. I llavors, quan els lectors ho llegeixen i t'ho diuen també, o si reps un premi, doncs veus que aquest esforç val la pena. Ja, això funciona per encàrrec? Et diuen, mira, hem de traduir aquest llibre? O tu pots proposar, mira, que hi ha un llibre que aquest és espectacular i l'hem de traduir? Sí, jo puc proposar. Normalment la novel·la és per encàrrec, la poesia normalment, com que només es tradueix per amor, diguem, perquè t'enamores d'un llibre de poemes, és per encàrrec. De tota manera, Virginia Woolf, fa molts anys ja la vaig proposar jo a l'editor i el primer llibre va ser una proposta meva. Sílvia Plath, aquest és un encàrrec, però jo els hi vaig proposar també que volia traduir Sílvia Plath. Primer em van encarregar la campana de vidre, després jo en aquell moment estava llegint els diaris, que són molt interessants, i els hi vaig proposar. Vull dir, i alguna vegada he fet propostes, però generalment és per encàrrec. Però també es poden fer propostes, llavors falta trobar l'editor que l'interessi. I és més difícil traduir la poesia que la novel·la? Això depèn. Per mi no, perquè a mi m'agrada molt la poesia. Llavors, quan tradueixes... A veure, si tradueixes una novel·la o un assaig o un conte,
Ho pots fer més o menys bé, però el resultat sempre serà una novel·la, un conte, un assaig. Si tradueixes poesia, tu pots traduir un poema bé perquè saps la llengua i entens què diu i ho poses, però no necessàriament allò que tens en català serà un poema, perquè en el poema hi juguen una tensió lingüística entre les paraules i les frases, molts sentits ocults, o sigui, el poema veiem unes coses que diu, però n'està dient moltes més. Quan llegim poesia, un mateix poema, si llegeixen 10 persones, això també passa en una novel·la, no? Però en poesia encara més. Cada un ho rep d'una manera diferent. O sigui, l'acte de llegir ja és una traducció, no? D'alguna manera. Passem d'un codi que llegim al nostre codi que segons el nostre estat anímic, la nostra manera de ser psicològica, hi entendrem unes coses o una altra, no? Unes altres. Llavors, a traduir un poema has de captar una sèrie de coses i posar-les en la teva llengua de manera, allò que dèiem abans, que l'efecte sigui equivalent, no semblant, perquè la llengua és diferent, bueno, semblant podríem dir sí, no igual, però sobretot equivalent tant a la forma com en el fons, no? Llavors, l'altre dia parlava amb un traductor d'assaig que em deia que difícil traduir poesia, i jo li deia, ostres, a mi em costa més traduir assaig perquè és una feina de precisió que la trobo més, se'm fa més pesada, no? En canvi, traduir poesia, com que és més creatiu, potser s'hi ha de posar un altre esforç, però a mi m'agrada més. T'he presentat com a traductora i poetessa, i és que també fas poemes. Sí, també escric. A poc temps que em deixa la traducció, m'agrada molt la poesia i és una manera de posar en paraules, doncs, això que dèiem, no? Sentiments o idees. És un... sí. Al final, entre tantes paraules, algunes no han de sortir. Exacte. De fet, ja m'agrada la poesia. O sigui, quan vaig començar a traduir, va ser traduint poesia, pel meu compte, quan estudiava. O sigui que la poesia de sempre hi ha sigut, no? Com a lectora i una mica també com a poeta. Gràcies per venir avui aquí al Matró al Dia. A vosaltres per convidar-me. Ja ho saps, casa teva. I, escolta, doncs, a properes traduccions i propers guardons t'esperem aquí perquè ens ho expliquis. Molt bé. Nosaltres el que fem és sortir cap a fora perquè estàvem pendents d'aquesta actuació del Músiques Tranquil·les que començava a les 9 de la nit i això que veuen i ara escolten també són imatges en directe. Don't take my whiskey away from me, don't know. Baby, please don't take, not that you're still whiskey, but I need. Well, you can have yourself. The man is that I even touch my job. You're gonna be home, baby, please. Don't take my whiskey away from me.
Déu-n'hi-do, quina entrada. Acaben de fer triomfal els estudis BIS Lligonya a l'interior dels estudis. Quim Ponce, cap de colla de la colla esbandera de Barri de Molins. Déu-n'hi-do, no? Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos i, bueno, sí, espectacular, com sempre. Escolta'm, jo no vull dir res més. Presenta'ns qui tenim aquí, tu mateix. Qui són? Bueno, aquests són els nous capgrossos de Molins, són l'Emili i la Paquita. Nous per nosaltres, però no la seva història, perquè aquests capgrossos són del taller Ingenio i són dels anys 70. Dels anys 70? Sí. La cosa és que han estat recuperats perquè un nano de la colla els tenia a casa, o no sé, avi els tenia i vam decidir recuperar-los. I la cosa és que els vam repintar nosaltres i el taller de la Closca ens va fer els vestuaris i el divendres passat els vam estrenar al nostre barri. Per tant, estem parlant que no és una rèplica del que havia estat, sinó que estem parlant d'un producte original. Sí, és un producte completament original de Molins i, bueno, aprofitant que aquest any fèiem els 45 anys dels avis, que són els gegants que representen Molins, doncs hem començat a fer diverses coses durant l'any i entre elles ha estat fer l'estrena dels capgrossos de Molins. Podem dir qui són exactament? Ells són l'Emili i la Paquita, representen dos veïns del barri, vinguts als anys 60 al barri en principi, és un pagès i una dona de fer feines a casa i representa una miqueta la població que va venir migratòria en els anys 60 al barri. Per tant, plenament vinculat a la història del barri. I ara parles d'aquests 45 anys, que també juguen ràpid. Sí, els nostres gegants són els avis que havien sigut de l'Esplai Garbí. La cosa és que neixen a l'any 79 i durant els anys els treien els dels esplais, però al final, al cap d'uns anys, van quedar raconats i els vam recuperar fa uns quants anys. I la cosa és que aquest any, aprofitant els 45, hem anat fent diverses sorpreses. Una d'elles ha estat la banda, que és la que ha entrat aquí a Plató. Una altra de les coses que hem fet, que després sentireu també, és la Marxa dels Gegants, que és un tema composat per l'Adela Filbà, que és una veïna també molt arrelada al barri, i també l'arreglo ha estat fet per l'Enric Montsant, que és un graller de Granollers, que també és un mític, diguéssim, de la gralla. Ara heu vist això dels capgrossos i encara falten unes quantes sorpreses més durant l'any que anirem desvelant per les nostres xarxes socials. Que per tant no les podem explicar ara? Encara no, però dic que aquesta setmana es desvela una pel nostre Instagram, Geganters de Molins. Aquesta setmana vol dir d'aquí diumenge? Sí. O sigui, ja. Sí. Haurem d'estar pendents, doncs, sense saber res més, eh? És una cosa que passarà el 7 de juliol, que és la nostra trobada de gegants, i que en allà es desvelaran unes coses. Ara parlaves de la banda, la importància de tenir-ne una i que faci el que ha fet avui, per exemple. Exacte. Només la traiem en ocasions molt especials, creiem que avui també era una ocasió molt especial, ja que és la primera vegada que venim amb la colla a la tele, i això, i acompanya sobretot els gegants quan surten només en el barri. Vull dir, també per marcar que som del barri dels Molins i remarcar molt que som gent molt de barri, també. Escolta, estan animats. Sí, ells van, com sempre, a la seva bola. Doncs, escolta, gràcies per venir. I jo us deixo ara tot això, tot vostre. De fet, ja no cal que us digui res perquè ja ho heu fet, però escolta, escoltem el que ens ara deies i els estudis són vostres. Perfecte, moltes gràcies.
Continuem en aquest Mataró al dia, aquesta segona part avui de dijous i de cultura. El que fem ara és donar la benvinguda a Antonio Blas i a Marc Segura. Benvinguts a tots dos. Bona tarda. Parlem d'aquest Mediterranean Guitar Festival, que en aquest cas Calella de la Costa és una de les ubicacions, però una de les particularitats, o potser la més important, és que això és en diferents indrets del territori català. Sí, estem a 9 poblacions diferents, tot poblacions de la costa de Catalunya, des de dalt de l'Empordà fins a la Costa Daurada. I, a poc a poc, nosaltres vam començar el 2016 i al llarg dels anys hem anat incorporant diferents poblacions. I aquest any tornarem a Calella després que ja hi vam ser el 17, 18 i 19. Com surt aquesta idea de fer un festival en diferents indrets i que tots estiguin a tocar de costa? Nosaltres som un festival de guitarra i tenim la particularitat que fem els concerts a esglésies. Les esglésies, des de tota la vida, s'han fet concerts a dintre les esglésies, sobretot concerts d'àmbit religiós o de música clàssica, i nosaltres vam començar com un festival de guitarra clàssica i vam pensar que l'església era el lloc ideal per fer-ho. Del 2016 ara pràcticament ja, si traiem els anys que no compten, passaria uns 8 anys, per tant estem parlant d'un festival que té ja una consolidació important. Sí, estem al 9è any, de fet no vam parar ni el 20 i l'any que ve celebrarem el 10è aniversari, vull dir que sí, es diu ràpid i no és tan fàcil. Què té Calella? I ara em comentaves que hi torneu després d'haver estat ja, però ara hi torneu després de 2 o 3 anys a pausa. Sí, Calella compleix els requisits que per nosaltres són importants, és a dir, fem concerts a poblacions de la costa i ens interessa que l'església estigui situada en el centre de la població, perquè això facilita molt l'accés de tothom. Llavors, Calella té aquesta particularitat, és una població de la costa, una població turística, hi ha una certa quantitat de gent pròpia que viu a Calella i que ve als concerts, i a més hi sumem els turistes. Com és això, Marc, tocar dins d'una església? Doncs la veritat és que és una experiència molt positiva, perquè el silenci que respira l'església és molt gran, i per fer música es necessita molt de silenci. I l'acústica que té en general és força bona, i jo ho agraeixo bastant, l'ambient que té. Canvia realment de tocar dins una església a fer-ho a qualsevol altre lloc? Sí, si toques en una plaça o toques en un auditori, per molt que vulguis, sempre tindràs un soroll de fons. I l'església, no sé si és pel lloc, que acostuma a ser un sepulcre, allò. És un silenci de fons que realment convida a tocar millor, sincerament. Estem parlant de dues propostes interessants, a més de la pròpia musical, si parlem de l'anàlisi del festival. Una d'elles és que tot és a territori, que per tant no cal anar a Barcelona, ara que comença també el bon temps pots fer coses a prop de casa o, escolta'm, més enllà i més amunt, en aquest cas si a Mataró podem anar pujant, sense tirar cap a baix, que és el que acostuma a fer molta gent. Mai hem volgut fer res a Barcelona perquè ja hi ha tanta cosa a Barcelona que preferim sortir a fora. I després també tenim una particularitat que tots els concerts que fem els fem entre setmana, no els fem al cap de setmana. Llavors això també suma, perquè al cap de setmana ja es fan moltes coses. En canvi, entre setmana, ostres, ara que ja ve el bon temps, et ve de gust, estàs a casa, et ve de gust sortir a fer una volta un dimarts, un dimecres, un dijous, un dilluns, doncs per què no anar a un concert que tens al costat de casa? En aquest cas, l'estrena, la fas tu en aquest cas a Calella, és dilluns, és aquest proper dilluns a 2:45 de la nit. Exacte, sí. L'homenatge a Paco, el gran guitarrista espanyol, i és un repte gran perquè són obres complicades, són obres que requereixen estudi, molta tècnica, però al mateix temps són obres que són molt vistoses i a tothom agrada, els que en saben i els que no. Avui ens en portes una. Sí. Què podrem escoltar? Avui volia interpretar un fragment del Concierto d'Aranjuez, que tot i que no és composada pel Paco, ell la va interpretar amb l'orquestra de Cadaqués, i jo crec que va fer una de les gravacions més memorables sobre aquesta obra, i és això el que us vinc a portar avui aquí. Doncs escolta, deixem que et preparis per poder-te escoltar. Gràcies per acompanyar-nos. Merci. I ens quedem aquí amb Antonio una estona més per acabar de parlar d'això, que en aquest cas és dilluns
Per tant, és una proposta diferent. Ara comentaves aquestes dues propostes, que el que estem treballant justament, el que esteu treballant, és diferenciar-vos al màxim. No ho fem a Barcelona, ho fem entre setmana, ho fem a dins de les esglésies. És una aposta valenta des d'un tret inicial. Bueno, tot això neix des del punt de vista d'un músic guitarrista. Quan tu t'ho agafes com a músic, és el que deia ara el Marc, tocar en una església pel músic és un bombonet, és un premi, perquè és que qualsevol persona quan entra en una església entra en una actitud de silenci, de respecte, independentment de les teves creences, i clar, estàs allà amb una actitud recollida, escoltant, amb un silenci absolut, i això per un músic és que és una meravella, és una meravella. Llavors sí, busquem fer una cosa diferent dintre de lo tradicional, perquè concerts de guitarra se n'han fet sempre i concerts d'església se n'han fet sempre, però bueno, intentem buscar una mica un lloc diferent. També és molt important que a les esglésies el públic pot estar molt a prop del músic, i això és una cosa que cada dia s'està perdent més. Estem cansats de veure festivals a la tele, concerts al Palau Sant Jordi, que tu veus el músic des d'una pantalla. Tu vas a l'església i tens el músic a 3 metres. El veus com mou els dits, el veus suar, el sents respirar, i això són valors d'un concert que no es poden perdre. Tot i que tots siguin municipis de costa i dins d'esglésies, tenen el seu què? Cada particularitat, cada emplaçament que heu escollit? Sí, cada església és diferent, cada població té un públic diferent, no fem els mateixos concerts a tot arreu. Clar, portem ja 9 anys i hem anat aprenent les diferències de cada lloc. Sí, depèn de quines esglésies són més grans, altres més petites. Per exemple, a Calella mateix, que és una església gran, em sembla que és el 19 d'agost, portem l'Orquestra de Guitarres de Barcelona. Això és una formació amb 20 guitarristes. No pots portar-lo a qualsevol església, això. Vull dir, ens anem adequant a cada lloc. Que això també fa que el públic més fidel pugui venir a diferents esglésies a seguir-li el festival. Sí. Teniu aquest perfil? Sí, tenim el perfil aquest, sí. Escolta, gràcies per acompanyar-nos avui. A vosaltres. Que vagi molt bé aquest festival que arrenca aquest dilluns a Calella. Per tant, aquí prop de casa de la comarca. Així que gràcies i ànims per tot aquest estiu. Moltes gràcies.
Avancem, que avui portem a moltes coses, com poden veure en aquest Mataró al dia, en aquesta segona part cultural. És moment de parlar del cicle Utopies, i per fer-ho tenim en Jordi Canal-Utzet i a la Mercè Bosch, de l'Arxiu de la Biblioteca de la Unió de Cooperadors. Benvinguts i gràcies. Bona tarda. Parlem d'aquest cicle que teniu entre mans. Bueno, doncs aquest cicle, com tots els cicles que plantegem des de l'Arxiu de la Biblioteca de la Unió de Cooperadors, pretén posar un problema sobre la taula, una realitat social que tenim sobre la taula, plantejar preguntes i generar debat. En aquest cas, sobre utopies, ens plantejàvem que en aquest moment la democràcia neoliberal sembla ser que és el millor dels sistemes possibles i que no cal plantejar-se gaires coses més, que aquest sistema ja ho resoldrem tot. Però veiem que aquest propi sistema neoliberal genera dolor, genera dificultat, genera desequilibris i genera injustícia. Llavors pensàvem, ostres, val la pena posar sobre la taula aquest focus i plantejar o ensenyar experiències de grups de gent que ha apostat per fer un canvi radical a la societat, canviar el model social, canviar el model de relacions interpersonals i construir col·lectivament un futur millor entre tots. Enzo Traverso, que era un italià, un historiador italià, deia que el neoliberalisme ha aconseguit una cosa, que és modificar una mica el que estem pensant, dient, bueno, el que és important és el present, disfrutem del present. I per tant, la utopia, l'intent de canviar i de jugar-se-la una mica per transformar la societat, ja no val la pena, perquè hem de viure el present i prou, disfrutem el present. No, no, no. En canvi, aquests moviments utòpics, o aquests moviments, o el fet de pensar ja una mica més enllà, dius, ostres, no pot ser això, perquè veiem la realitat, que és molt dura, i val la pena seguir tirant endavant, no? De fet, la sensació és aquesta, que avui dia pensem molt poc, tenim molt poc temps per pensar, i tenim molt poc temps per pensar que hauríem de pensar, i per tant vas tirant molt sobre la marxa i a tot el que tens a les mans, i amb allò tires. El que plantejeu és justament fer el contrari. Exacte. De dir, escolta, què estem fent? Sí, no, i també, a més, no és que no tinguem temps, també ens diuen que no cal, perquè estem en el millor dels mons possibles. Total, cal moure's una mica, ser una mica hàbil amb els teus negocis, amb les teves economies, i al final pots comprar-ho tot. Pots comprar el que necessites per tirar endavant. Tu, bàsicament, tu, la teva família, els teus i prou. Però aquesta visió col·lectiva, que des del món cooperatiu sempre és aquesta cosa, aquesta obertura de construcció entre tots, doncs comença a desaparèixer. Aquest cicle el tenim entre mans, encara queden coses que en parlarem, però ja porteu també algunes sessions. Sí. Mira, ja portem 5 sessions a hores d'ara i aquestes 5 sessions han sigut la presentació de 3 llibres i dos documentals, una pel·lícula i un documental. Molt breument, els llibres que hem triat precisament són de 3 experiències que fa 30, 40 i potser més i tot d'anys que estan vives i estan canviant, depèn del moment i de cada lloc, però estan canviant però estan vives. I això és el que ens agradava. I aquestes experiències són, primer de tot, les dones de Rojava, que és la zona del Kurdistan, que fa tants anys està en un procés de canvi i de guerra, per desgràcia, però presentar aquesta realitat, presentar també el que fan els zapatistes a Chiapas, que han aconseguit també ja 30 anys de zapatisme i ho han celebrat precisament entre finals de l'any passat i aquest any fent una gira per Europa. També hem presentat un llibre d'ells i després el tercer llibre és dedicat, és un llibre parlant del moviment del sense terra, que és un moviment molt potent que abarca avui en dia, em sembla que parlaven d'1,5 milió de persones, segurament que són camperols sense terra del Brasil, que han aconseguit moure amb el lema de que l'educació al davant de tot, amb l'educació han pogut
sigut, tiren endavant comunitats que poden tenir treball, terra i educació que els va formant amb ells. Aleshores, a part d'això, els documentals han sigut un sobre... En realitat és una pel·lícula de ficció, però que mostra la vida a Chiapas del moviment zapatista. Un segon documental dedicat que ens explica la Luz de Todos, que és un projecte i una realitat també d'una comunitat petita de Guatemala que gràcies a la col·laboració d'un banc aquí, un banc cooperatiu d'aquí, i de gent d'Espanya, de Catalunya i del País Basc, que han ajudat i han fet un préstec a la comunitat perquè poguessin muntar-se ells amb el seu treball un equip per produir-se ells l'electricitat i no dependre de les multinacionals que els estaven collant de mala manera. Això és el que hem fet fins ara. Estem contents perquè en realitat tots els 4 temes són temes que ens han copsat molt, ens han fet preguntar i ens han fet posar en qüestió, sobretot el pessimisme, perquè en tots els casos la gent mostra uns ànims i unes ganes de que col·lectivament, si això es fa col·lectivament, es pot tirar endavant moltes coses. Pel que fa al que falta, en Jordi ens ho explicarà. Què tenim, exacte? Què podem fer encara? Ara ens queda 2 pel·lícules. La primera es diu La Cecília, que és una experiència de finals del segle passat, de començaments del segle passat, sobre una comunitat que es va muntar també a Sud-amèrica, basant-se una mica en les teories d'un anarquista italià. Llavors van muntar aquesta comuna. I parla una mica dels problemes, les dificultats de les relacions interpersonals que sorgeixen allà, sempre amb un horitzó de fer un model social diferent. Tenim un llibre, que és El passar a l'ofensiva, del Josep Manel Busqueta, que li hem volgut donar una altra visió. Hem fet 3 experiències i diuen, i ara què? Perquè des d'aquí que ens plantegem coses. I amb el Josep Manel Busqueta, amb aquest llibre Passar a l'ofensiva, ens plantejarem també què farem des d'aquí. No ens podem quedar únicament parlant, sinó que hem de començar a interactuar i a fer coses. De fet, a Europa ja comença a haver-hi molt de moviment, i als Estats Units, el primer món, entre cometes, de que no pot ser això, aquests desequilibris, no pot ser. A més, també ens està el clima i el planeta està tot potes en l'aire, llavors s'han de fer coses a nivell social i a nivell climàtic. I llavors ens quedarà després també una altra pel·lícula, que és La Patagònia Rebelde, que també és una experiència passada sobre l'organització social dels treballadors, que al final acaba malament, aquesta pel·lícula, no? Però sí una mica com la gent col·lectivament s'ajunta i intenta transformar les realitats dures que tenen al davant. La propera cita és el 19 de juny. El 19 de juny, sí, dimecres 19 de juny, dimecres 19 de juny, ja a les 7, al Cafè de Mar. Sí, potser val la pena per als que ens escoltin i si estan interessats, que són activitats totalment lliures, gratuïtes, i que, a més, aprofitem sempre, ja que som biblioteca, d'oferir i posem una mostra dels llibres que tenim que tinguin a veure amb el tema, els posem allà i, a més, els deixem en préstec a qui vulgui llegir-los. Tot això ho fem de forma gratuïta. I per acabar, si un cas, perquè veig que anem una mica així, una cita de l'Eduardo Galeano, que deia, per què serveix l'utopia? Doncs serveix per caminar, serveix per comprometre's, serveix per seguir avançant col·lectivament. Gràcies per venir i explicar-nos i aportar-nos totalment aquest material al dia. Molt bé, gràcies a vosaltres per l'acollida que ens heu fet. Nosaltres acabem aquest programa d'avui, com sempre, parlant de la cartellera. Jacint Fornols, bona nit. Bona nit. La primera proposta d'avui és Respira, que és una pel·lícula de ciència-ficció postapocalíptica. Sí, perquè, clar, jo suposo que totes aquestes pel·lícules surten perquè actualment la cosa està una mica capgirada a nivell de clima. Estem una mica així. I aquí ens explica la història de que la Terra ha deixat d'haver-hi oxigen i és difícil respirar. I una mare i una seva filla sobreviuen a dintre un búnquer i per sortir tenen que, evidentment, que posar-se uns trajos. Però rebran una visita de 2 persones, un home i una dona,
que els hi diuen que el marit de la Maia, aquesta senyora, saben notícies d'ell, fa temps que ha desaparegut. I volen entrar dintre el búnquer, però esclar, hi ha alguna cosa amagada. Aquesta pel·lícula ens explica tot això, però també en clau de thriller. Cal dir que està interpretada al seu repartiment per Jennifer Hudson, Mila Jovovich, Sam Worthington i Ozoane Wallis, entre d'altres. Jo diria que és d'aquelles pel·lícules que cada cop suposo que en veurem més i últimament cada cop n'hi ha més perquè les notícies van una mica per aquí, amb això del canvi climàtic. Passem ara a Sombras del Pasado, que és un thriller, que és una pel·lícula més de Russell Crowe. Sí, cada setmana ens arriba una pel·lícula de Russell Crowe i aquesta setmana ens toca un thriller i ell dona vida a un exinspector de policia que pateix una pèrdua de memòria gradual per Alzheimer. Se sotmet a un tractament molt novedós, però al mateix temps ell investiga un cas que havia quedat sense resoldre d'un horrorós assassinat a un professor universitari. I a partir d'aquí comença a descobrir moltes pistes, però esclar, el problema està en com encaixa totes aquestes coses amb la seva memòria, per dir d'una manera. Cal dir que a banda del Russell Crowe, aquesta pel·lícula hi trobem a la Karen Gillian, al Tommy Flanagan i a la Kelly Grayson, entre d'altres, en el repartiment. La tercera proposta que avui ens arriba és Vides Perfectes. És un drama dels anys 60 als Estats Units que està protagonitzat per Jessica Chastain i Anne Hathaway. Efectivament, són dues grans actrius, que totes dues guanyadores d'un Òscar. Anne Hathaway va guanyar per actriu de repartiment a Los Miserables i la Jessica Chastain per Los ojos de Tammy Faye. Una pel·lícula d'aquelles que sorprèn una mica. És de l'escriptora Benoit Barbara Abel i ens explica la història de la Liz i la Celine, que són dues mares de família que viuen en un d'aquells barris residencials als Estats Units a principis dels 60 i tenen vida plena, feliça, gaudeixen dels seus fills, els seus marits tenen èxit amb les seves professions, però un bon dia la Liz, que està cuidant un fill de la Celine, el fill té un accident tràgic. A partir d'aquí, tot es precipita. Tot el que abans era una sensació de confort i benestar es trenca. I a partir d'aquí comencen a sortir dubtes i coses. Com, per què ha passat? Per què ha succeït? De qui és culpa? Què m'ha estat? Interessant, I sobretot la Jessica Chastain i la Hathaway cobroden en el seu repartiment. Dirien que és la de les estrenes més destacades de la setmana. Una altra opció és Pico de Oro i sus amigos. És una pel·lícula, en aquest cas, d'animació destinada a tota la família. Sí, i ens arriba de la Xina, ni més ni menys, va. I ens explica la història de... És divertida, l'argument, perquè imagina't, una àliga que la cuida unes gallines. A partir d'aquí, creix amb les gallines, però un moment donat ella es fa gran i diu, això, jo tinc que descobrir realment qui sóc de debò. I decideix marxar. Però clar, en un moment donat, ella trobarà xupluc en un lloc determinat, però haurà de decidir realment de què, si té que estar amb les àligues o realment amb les gallines. Bé, i aquesta és la gran qüestió de la pel·lícula. Cal dir que és una pel·lícula que ens parla de la família, de la identitat i la pertinença. O sigui que hi barregen totes aquestes coses molt positivament i és per tota la família. Passem a les propostes del foment. La primera és Exmaridos, és una comèdia dramàtica que gira entorn a la crisi que pot suportar un divorci. Sí, i més si portes 65 anys casat o 35 anys casat, i és el que li passa a en Peter. Aquest bon home arriba un moment en què la seva relació es trenca i té que viure una altra vida, la vida de divorciat. Cal dir que en Griffin Dunne, l'actor protagonista, realitza una gran interpretació perquè juga una mica amb el drama i la comèdia, perquè ens explica ni més ni menys d'aquestes coses que es van deteriorant pel pas del temps, que tot el que semblava que havia d'anar bé s'acaba convertint realment en un malson. Interessant pel·lícula, que a més està coprotagonitzada pel James Norton, la Rosanna Arquette i el Richard Benjamin. Una d'aquelles pel·lícules que juga amb la ironia i a més té vol somriure a l'espectador. I acabem amb La promesa d'Irene, que és un drama basat en la vida real d'Irene Gut en la Segona Guerra Mundial. Sí, l'any 39 els alemanys invadeixen Polònia i ella és una infermera i els nazis l'agafen i li assignen la feina de fer de majordoma d'un comandant nazi. A partir d'aquí, ella, en vez de dir, ja tinc assegurada la meva vida perquè no sóc jueva, no tinc res a veure amb tot això, jo aquí estic bé, decideix que ajudarà a jueus. I no se li acudeix res més que
refugiar-se a casa precisament del comandant. Interessant pel·lícula perquè està basada en fets reals, aquesta història, i bé, és una pel·lícula que ens mostra una vegada més com les accions de la bona gent poden salvar moltes vides. Què tenim demà, a l'última sessió? Home, demà tenim, evidentment, un monogràfic que el dediquem al Richard Linklater, que ha estrenat Hitman, Assassino per casualitat. A més tenim totes les estrenes i la banda sonora. Fins demà, fins dijous. Adéu-siau. I nosaltres, abans d'acabar, com sempre, els portem algunes propostes més per si volen fer més activitats de les que poden haver vist en aquest Mataró al dia. Què hi tenim? Doncs comencem amb la primera. Com saben sempre, comencem per Mataró. Doncs tenim festes a barri, i és que ara estem en l'auge de les festes per barris. Les del barri de Pere Mas Esmandies és a diversos horaris, cap de setmana, del 14 al 16, ple d'activitats que puguin fer en aquest barri de dissabte a diumenge. Que volen fer-ne en aquest, hi ha una altra. Arriba l'altra proposta, i és que el cap de setmana, la setmana passada els teníem aquí, començaven les activitats, però aquest tenen moltes coses. A la Festa Popular de Vista Alegre hi ha diverses propostes. En aquest cas, la Festa Popular és un dels plats forts que tenen per trobar-se aquest cap de setmana. Que no volen festes de barri, volen altres coses. Tercera proposta que arriba a Mataró és aquest aplec de nit que torna un any més a la capital del Maresme. És dissabte a les 7 de la tarda al pati del Cafè Nou. Per tant, un d'aquests aplecs, un dels clàssics també per a aquells que vulguin ballar sardanes. Que no, o que sí, i volen fer més coses. Marxem cap a la comarca. Dues propostes. La primera d'elles és aquesta que veuen, l'espectacle de la banda del Drac. És a la Sant Jaume de Riera de Sant Pere. És a Premià de Dalt aquesta proposta, que és un viatge cap al passat a través de la música i el teatre d'una manera, diuen, mai vista. I acabem amb una altra proposta, que és divendres, demà i dissabte, que és aquesta Fira de la Cervesa Artesana des de les 6 de la tarda a les 12 de la nit, en el cas de divendres i també de dissabte, per tant, amb diferents activitats, però amb la cervesa pel mig com a proposta principal. Nosaltres acabem i ho fem amb una de les novetats del Festival Nosaltres, que era el Laoz. Novetats, en portem també més demà al Mataró al dia. Bona nit, des dels estudis Vis Lligoña. Ahora está la suerte de mi lado, por todo lo que habíamos peleado, con 57 y compitiendo en peso pesado. Traigo las mejores recetas, esta fiera no se puede quedar quieta, tengo por costumbre cumplir metas.